Sí, molt bé. Bon vespre a tothom i benvinguts en el quart fòrum OCB dedicat a les Germanies, perquè com bé sabeu, enguany commemorant el 500 aniversari del seu inici, i és per això que hem procurat que cada mes un dels nostres fòrums OCB fos dedicat a aquest tema. I avui comptam amb Margalida Bernat i Roca, que és doctora en història per SUIP i especialista en història medieval, i autora de l'estudi Dones i revolta, la presència femenina en les Germanies, a part d'un centenar de llibres i articles d'investigació, que avui m'ho xerrarà d'això, del paper de les dones en aquesta revolta. Moltíssimes gràcies per ser aquí, Margalida, i bé, quan vulgueu. Gràcies a vosaltres. Bon vespre a tothom. Efectivament, allà cap a l'any 2005 vaig fer un primer apropament a el que hagués pogut ser o era el paper de les dones dins el context de la Germania. Va ser unes primeres passes, unes primeres cates i un assaig de veure amb el temps com se poden saber moltes coses i evidentment se'n poden oblidar moltes més. Enguany, amb motiu d'aquests 500 anys, vaig considerar que era un bon moment per mirar un poc enrere i veure si aquella primera aproximació valia la pena recuperar-la, revisar-la, corregir-la, ampliar-la, hermenar-la, tot el que vulgueu, i mirar de trobar perspectives noves de veure aquest tema. El primer que me'n vaig donar compte és que vaig donar molt d'espai a les dones agermanades, que els mereixien, i que vaig dedicar molt poc temps i molt poca atenció a les dones mascarades. En principi té la seva lògica, però a la llarga te'n dones compte de que malament les dones mascarades formassin part del bàndol vencedor, varen ser també bastant víctimes de la situació per part de les agressions dels agermanats, no mos enganem, en reberen, però per part dels seus propis companys d'antigermania, de mascarats, tampoc és que els col·locassin ni els considerassin exactament dins una, el que podrien dir, una mesura mínimament digna. Per això ho deixarem aparcat aquí, no ho aprofundirem avui, espero que més endavant, quan aquesta revisió que vos he comentat estigui mínimament investida, per donar a la llum i fer-nos una idea de si aquesta proposició és encertada o no. Bé, quan parlen dels desencadenants de la Germania, sempre se diu allò de el mal govern, la corrupció, els imposts, la malversació de fons, la mala administració, la prepotència de les classes o dels estaments privilegiats, tot la política equivocada per desconeixement. No és que les manes llevar molt, però bueno, en principi per desconeixement de l'arribada d'en Carles I i el seu seguici de cortesans europeus. Però de tot aquest conjunt de motius n'hi ha un que per jo, diguem-ne a nivell de peu de carrer, a nivell de quotidianitat, és fonamental. I considero que aquest factor és el preu del blat. Per què? Anem a veure. Estem dins una societat que just hem acabat el segle XV i han donat les primeres passes del segle XVI. Si això a nivell polític va ser prou important, a nivell de lo que era la domesticitat, la vida de la gent normal i corrent, o va ser per altres motius. Al llarg de tot el segle XV
a nivell d'escriure, hi havia hagut un canvi de paràmetres molt important. Durant tota l'edat mitja, la base alimentari, fins i tot en la gent que tenia menys recursos, havia estat la carn. De qualsevol qualitat, es podien pagar de bona, pagaven de bona, i la resta se conformaven en productes d'ínfima qualitat. Els peus i buts sense anar més enfora, que avui en dia encara són ben corrents. El que passa és que arran d'aquest canvi de segle, com he dit, hi ha un canvi en aquest paràmetre. I la carn, que si ja era cara, s'encareix més, entre altres coses, perquè hi ha tota una política privada i pública d'especulació en besblat. I se van sacrificant terres de pastures, per tant, menys carn, menys cara, dedicant aquestes terres en el blat. Lògicament s'hauria de creure que a major oferta de gra, millor oferta de forment, els preus haurien de baratir-se. El que passa és que estem com sempre. S'especulació afavorida per un seguici de males anyades, propiciat per un petit però important canvi climàtic que s'ha de donar en aquest temps. Tot això, a nivell de classes benestants, tant els era, però a la gent, diguem-ne, de classe mitja, baixa i classe treballadora, i ja no en parlem de directament pobres i miserables, va suposar una autèntica bufetada. A tot això, insistes, agreujat per aquesta sèrie de males coïtes que repercutien, evidentment, en el preu del blat. Aquí teniu aquesta evolució, i si vos n'adoneu compte, cap als anys 1510, 1511, 1512, els preus estaven relativament comates baixos. En canvi, si vos n'adoneu compte, a partir de 1518 comença una escalada que, juntament amb les males coïtes, més s'esclafit agermanat que va suposar una ruptura dels sistemes d'abastiment normal, els preus se desbarataren. Traducció, en el malestar social i econòmic hem d'afegir la autèntica situació de penúria d'una part important de la societat, fins i tot dins aquells menestrals, diguem-ne, qualificats, que a l'època serien el que avui en dia hauríem d'entendre com una classe mitjana, no rica però tampoc baixa. En aquest sentit, clar, si el panorama del blat era aquest, com repercutia en el cost de viure? Amb què s'enfrontava la gent de classe normal per passar un dia i un altre dia i tirar endavant? Mireu, en el quadre teniu el preu, una mostra de preus de lo que habitualment se podria... Els preus, perdoneu, però es refereixen bàsicament a ciutat. La part forana, si a ciutat n'hi ha pocs, la part forana encara se'n poden trobar menys, però la diferència tampoc era tanta, per tant, a nivell orientatiu, a nivell d'indicadors, no serveixen. Si vos fixeu, els productes són relativament normals, a dir, el que nosaltres entendríem una alimentació, si no equilibrada, si el manco és habitual. El que passa és que aquí hem d'entenir en compte una cosa. Vos he comentat que s'havia disminuït sensiblement l'ingesta de carn per augmentar la de hidrats de carboni. Bàsicament, pa de blat, caríssim, o pla d'ordi, pla de xivada, o si no n'hi havia d'aquests, tranquil·lament se feia pa de faves, pa de llenties o pa de lo que se trobava. I si hi havia sort, aquest pa se li feia un companatge, que podia ser d'ous, podia ser peix, podia ser
podria ser de formatge, i si no, o de pa xut, o el que a Castella diuen pan i cebolla, no vos penseu que estava tan en fora de la realitat aquí. Bé, una altra cosa, què se considerava que havia de consumir de pa una persona per dia, per dir, he sobreviscut? Si era un home, se considerava que havia de consumir com a mínim 800 grams de pa. Per una dona o un infant, 500 grams de pa. 500 grams, mig quilo. Si per una d'aquelles coses hi havia hagut mala coïta o s'especulació havia deixat desabastit el mercat, hi havia racionament. 250 grams per persona hi havia. Tenint en compte que el salari mitjà no entrarem en altres ingressos ni en sos... El salari mitjà del que podria cobrar un home oscil·lava entre 3 i 4 sous. Si mireu el quadre de productes, un pa gros, dues lliures, que són els 800 grans que podia o que havia de, se considerava que havia de consumir un home per dia, se li anava jornada. Si a la casa hi havia més gent que menjaven els altres. Primera pregunta. Segona, qualsevol feina que fes un home per la qual pogués cobrar aquest 3 o 4 sous, podeu estar ben segur que hi havia dones que feien exactament la mateixa. Podria ser una teixidora, podria ser una dona que hagués anat a ser apel·lat, o podria ser una dona que fes de pica paradet. Mos han venut la idea de que la dona que ha seva filant, cuidant dels al·lots i dels predins i aquestes... No, la realitat era molt més semblant a la nostra de lo que mos pensàvem. És molt fàcil transformar les coses, no tant per manipular, sinó com per fer-les llunyanes i que no te sentis compromès amb elles. Però la realitat era aquesta. Una dona per una feina d'home podia cobrar entre un diner, és a dir, la tercera part d'un home, perdoneu, dos sous, la meitat del que podria cobrar un home relativament ben pagat a un diner. Pensau que cada sou eren 12 diners. Si havia de comprar un pa d'un lliure, se suposa que li hauria de costar d'un sou o un sou i mig. Segueixen sense sortir més comptes. Ja no parlem si, a més, tenia el caprici d'aquest pa acompanyar-lo, fer companatge d'alguna cosa. De vegades diuen, com és que el vi en aquest moment era tan important? Perquè el vi era un substitut d'aquests productes que podien proporcionar energia. Podien substituir tranquil·lament les proteïnes, els animals, o ses d'origen vegetal, de determinades verdures i hortalisses, com bé sabeu. Però l'energia que pot proporcionar un ou és la que és per les calories que té. És a dir, ja no en parlem d'altres sucs més forts que se consumien en quantitat, aporten energia, però són el que se diuen calories buides. Te donen força però no t'alimenten. Per tant, això implica automàticament un debilitament del cos i, per tant, un major risc de malalties. Recordeu que en aquestes èpoques les epidèmies de pesta no eren una cosa infreqüent i llavors hi havia tota aquesta sèrie de malalties que avui en dia estan més o menys codefinides com a aquest virus no identificat, si deixarem el Covid tranquil, però que eren l'excel·lent, els morbos, que podria ser còlera, podria ser grip, podria ser la pigota, podria ser l'escarlatina, que a més d'afectar els adults, cosa que avui en dia no passa perquè ja estem immunitzat de naixement o en el seu moment mos immunitzaren, mortalitat infantil. Això sense comptar l'índex de mortalitat de les dones per febres puerperals derivades de les màquines d'higiene. S'aire corrent, l'aigua corrent no existia. Per tant, a part de tota l'altra moguda, diguem-ne, de nivell polític, hi havia aquest malestar d'arribaré a demà.
si sumau tot això, la xispa, l'espurna havia de ser molt petita perquè no se produís un esclafit a la primera que hi hagués ocasió. És un aspecte de les germanies que normalment no és que no l'hagin estudiada, però no l'han explicitada. Els estudis que en el seu moment va fer, per exemple, en Pep Joel Vidal sobre el comerç del blat i la distribució i la importació i els preus, ho diuen, però ell no ho explica. Vull dir, ells són. El que passa és que no s'han comentat. Per tant, vist aquest panorama, no és d'estranyar que en el moment en què la situació ja havia arribat a un punt que la gent dia que havia acabat la paciència, se tirés en el carrer. En Josep Maria Cuadrado, allà per mitjà, començaments i mitjans del segle XIX, ja va comentar allò de la inquietud dels menestrals, de que estaven descontents, de que hi havia reunions secretes, de que s'ajuntaven a les cases dels oficis, en els seus domicilis particulars, els menestrals i tota l'altra gent, perquè menestrals pensau que hi havia els oficis reglamentats, el que coneixem com a gremis, però llavors hi havia tota una sèrie d'activitats i d'oficis que no tenien cap tipus de reglamentació, diguem-ne, oficialment reconeguda. És igual, aquesta gent tenia exactament els mateixos problemes i se reunien. Si no tenien una casa gremial i casa seva no era prou gran per reunir-se una dotzena de persones, se reunien a un igles i, si no, a les tavernes, ja se sap, en els bars se coneixen moltes coses. Bé, total, allà s'ha esclafit. Més o manco, d'alguna manera, sabem que els agermanats varen ser acusats de violents, acusats d'assassins, acusats de crim de lesa majestat, de sacrílegs, fins i tot a un moment donat se'ls diu que són vertaders heretges. Però clar, ja hi tornem a ser, una revolta en clau masculina. No mos enganem. Durant tota l'edat mitja i tota l'edat moderna, a Europa hi ha tot un seguici d'esclafits, revoltes, revolucions, avalots, digueu-li el que vulgueu. El culmen, el punt que se considera el cim de totes aquestes, és la Revolució Francesa. És vera i no ho és en el mateix temps i no és el cas de discutir-ho. Però hi ha una cosa molt clara. No hi ha pel·lícula que no hi hem vist que no m'ho sortís imatge d'aquelles senyores despentinades, vestides de qualsevol manera, fent calça de vora la guillotina mentre van esquençant un aristòcrata darrere l'altre. Pot ser que sigui vera, pot ser que sigui un esperpert, però el que sí mos diu aquesta imatge és que les dones, en tots aquests moviments de reivindicació, de volem una vida més justa, volem viure un poc més bé, hi varen a ser. De què els acusaren? Quan te llegeixes les informacions judicials d'en Josep Maria Cuadrado, que és la font bàsica que s'ha emprat durant més d'un segle, tot i que se li han de fer molts retrets, no n'hi havia d'altre, hi ha de treballar en les eines que te donen, no hi ha excessiva diferència de les qualificacions que donen entre el que te diuen de les dones i el que te diuen dels homes. Te diuen, som-ho, pervers, homeller vol dir assassí, mala persona, violent. De les dones te diuen que eren de pervers i mala intenció, que eren avalotadores, que incitaven els homes a matar mascarats. Com veus, les paraules poden canviar, però la intenció és exactament la mateixa. L'únic és que, per aquella cosa tradicional de la documentació, el percentatge de dones que pots detectar és bastant inferior en els dels homes. Bé, anem a pegar una petita ullada a algunes mostres
d'aquestes acusacions. Tenim, he triat una sèrie de viles, que no se coneixen totes, però si mateix són de 8 o de 9, de les quals hi ha dades a l'abast. Tenim el cas de la muller d'Antoni Ballester, pitjor que tots, això vol dir que tots els de la seva família que estaven implicats en la germania. La muller d'en Joan Poc, de Bunyola, era pèssima. Ja havia arribat en els sòtils. Molt mala intenció, la muller d'en Esteve Ballester de Manacor. De Montuïri, de mala llengua. Mala llengua vol dir, senzillament, a part del vocabulari que utilitzés, que no tenia per què ser de la més exquisit, que se dedicava a fer una crítica ferotge de la política del virrei en tant que representant de l'Escola Superior. Petra, la dona d'en Joan Jaume, per cert, la mica dona que se documenta en aquesta vila i que s'escrivà, que em van treure nota, Pentura no volien se comprometre-se massa, senzillament diu, era mala. Darrere que és mala, com la que vulgui el que vulgueu. I llavors tenim a Porreres, entre d'altres, la muller, la dona d'en Sebastià Pons, que ja directament diuen que era pitjor que son marit. La descripció que se fa d'en Sebastià Pons, vos juro que qualsevol bolletí policial se queda curta davant el que diuen d'aquest home. De violador, matador de mascarades, escorcollador de cases i persones, perseguidor de mascarats, i la llista és llarguíssima. Lògicament, la gran concentració la trobàvem a ciutat per una simple qüestió numèrica, no per altra cosa. I les acusacions que eren capaços de fer, a vegades tu dius, però què m'estan volent dir amb aquesta persona? De què pot ser culpable una dona que l'únic que se diu d'ella és que era cedida d'una filla d'en Colom? No sabem si d'en Joan o d'en Francesc, però posats a fer acusacions ja és una manera absolutament gratuïta de dir era germanada quan probablement igual ni se li havia passat pel cap a ser-ho. La muller de Lluís Silvestre tenia una botiga i bossa de llegums que aportava de fora per la germania. El tema de l'alimentació durant les germanies és una d'aquelles, com ho diríem, d'aquelles tòniques dominants d'una partitura, que són una constant, tin, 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 i sense ocupar un dels primers llocs és una de les coses recurrents. El fet de que les dones, molt a dins del seu paper de l'època, s'ocupassen de que els agermanats, més tard o més malament, menjassen els seus, els de casa seva, i tots els que això pugueven, se considerava un delicte terrible. Mantenir els agermanats perquè estiguin en condicions per seguir fent coses pròpies de germanats. Tenim el cas de la muller d'en Rafael Alsina. Aquest és un cas interessant perquè quan hi va haver, per cert, el dia 28 d'aquest mes serà l'aniversari, s'assalten el castell de Bellver. Hombre, quan tu penses se salta una fortalesa, t'imagines un esquemot d'homes. Però és que malament se pugui veure la Germania com una guerra civil, que ho va ser, no deixa de ser una revolta. I ja hem comentat que la revolta, les dones, s'hi implicaven. Quan hi havia aquests avalots públics, les dones hi anaven. Encara que només fos per fer renou i cridar i donar coratge als homes que havien de tirar endavant l'acció. Però la dona d'en Rafael Alsina va tirar un pam més endavant. En el castell de Bellver s'havien de posar bombardes, jo me'n vaig empenyar una bombarda, no deia ser sonica, bé, bombardes el que és, no? Són aquests canons cilíndrics que disparaven les bales de pedra abans que hi hagués els canons de... com els entenen nosaltres avui en dia. Aquesta dona se'n va anar en el castell de Bellver, pujant, empenyent aquesta bombarda. No consta que la disparés, però bé, tenen a sabre. I llavors tenim el cas de la viuda Fornera, que aquí ja s'escrivà, va dir, el mateix d'eufemismes. Si fos estat home, fos estat matadora. No?
De fet, i ara me'n dono compte que no l'he posada, els mals que no recorden el nom, però n'hi ha una que diuen fou pèssima que hagués pogut ser un altre colom. S'ha de fer notar i destacar dins el conjunt lo suficient com perquè el seu comportament fos percebut d'aquesta manera. Bé, a dins les acusacions habituals de ses, fetes les dones, tant de ciutat, de manera principal, com a la part forana, hi havia allò de dir que eren sermonadores i parleres. Què s'amaia darrere aquest dos qualificatius? Entre els homes s'identifica la figura dels sermonadors i els profetes, que eren aquells homes que se dedicaven a el que avui en dia diríem el màrqueting de la germania. Els sermonadors feien sermons, discursos, per explicar didàcticament, comprensivament, quins eren els objectius que se pretenia en la germania i quins eren els medis, els que se volien assolir aquests objectius. Era una feina de cara en el públic. Per tant, tenint en compte que segons el patró de l'època l'espai domèstic era femení i l'espai públic del carrer era de l'home, que una dona s'atrevís a prendre, a donar veu, a prendre paraula a dins un espai públic igualant-se en els homes, no tant a dins dels agermanats, perquè si ho feren és perquè ells ho feren bé, però des del punt de vista dels antigermanats era el derguevell total, era la rompuda total, completa, de l'esquema dissenyat per Déu, on el cap de família era el pare i la dona que era. Que fos tota sola, que fos que estàs desesperada, que tenia avui fills a casa seva i que demanava un pa, és igual. No. I les parleres serien aquelles dones que, així com les sermonadores podien pintura fer-ho a dins un marc relativament ample, les parleres serien les que feien aquesta mateixa feina, però en petit comitè. De totes maneres, amb dues tenien en comú una cosa, flastomar de mala manera del virrei, de Miguel de Borrea, en el qual el feien culpable de tot el que passava. No anaven del tot desencaminades, però ja està. Fins i tot n'hi ha una que a un moment donat demana, o diu, proclama, que si qualcú li du el cap d'en Gorrea perquè l'ha escapçat, li pagarà una certa quantitat, crec que són 10 ducats, que en aquell temps era una fortuna, i que ho considerarà que a valor assassinat és obra de Déu, perquè el virrei tot el que fa ho fa d'esquena en el rei perquè li amaga la veritat de quina és la situació real. Tampoc anava desencaminada, no? Perquè hi ha prou, i això se pot documentar ben bé, les cartes que enviaven els mascarats a la cort, en Carles I, comptant-li la seva versió de la pel·lícula, on els mallorquins s'havien tirat en el carrer senzillament perquè eren ambiciosos i capriciosos i pretenien viure cada dia. No ho diuen amb aquestes paraules, però l'intenció és aquesta, van contra natura, van contra el que Déu ha disposat, va contra el que vos com a rei ordenau i vos sou representant de Déu davant nosaltres. I aquí teniu uns petits exemples d'algunes d'aquestes dones. Esquerra d'Antoni Lladó, mos trobam en què eren la dona i la mare, les que se dedicaven a fer aquests sermons. I ho feien des de la finestra de casa seva. Aquí a Mallorca no tinc constància de que ho hagin trobat a cap document, possiblement perquè ho deuen reflectir d'una altra manera, però a Barcelona un dels delictes que se solia acusar a les persones, perdonar a les dones, era de ser dones finestreres. Molta gent ho interpreta com que eren xafarderes,
me poso a la finestra i me dono control del que passa en el meu regal. Però aquestes dones eren finestreres, sí, però eren finestreres perquè dins el context de la revolta germanada complien una funció, com vos he dit, de difusió, de defensa de l'ideari i d'explicar quin era aquest ideari. El cas d'en Antoni Salvador és molt curiós perquè, a part de donar-la per sermonadora, la qualifiquen de gran legista. Legista és una paraula que avui en dia l'han perduda, però que és sinònim d'advocat. És a dir, en aquesta dona, d'alguna manera, se li atribuïa i reconeixia un coneixement de lleis. I això automàticament implica que aquesta dona i altres, ja fos per voluntat pròpia o perquè les seves famílies ho havien considerat així, tenien algun tipus d'educació. No és que fos un fet corrent. La majoria de dones eren analfabetes. I no confonguem, però, per favor, analfabetes amb incultes. Són dos termes completament diferents. I aquesta dona, que se li diu gran legista, a lo millor no sabia llegir una paraula. Pentura, just, amb un pot de sort, sabia posar el seu nom si feia falta. Però ella sabia coses. I tant que sabia coses, disposava de referents per explicar altres coses. I un cas molt curiós és la dona d'en Figuera, que ja directament feia una d'aquestes acusacions contra el virrei. O sigui, en els seus ulls, la política, els actes de Miguel de Gurrea eren tan desastrosos que fins i tot la mare de Guata de Lluc el havia renegat i el havia fet heretge. Cosa que va reblar una dona trobada, dona enamorada, un eufemisme com un altre per dir que se dedicava a la prostitució, que deia públicament que ja havien penitenciat el virrei Don Miguel de Gurrea i que ja tenia sentència de cremar. Vull dir, que estava faltant en els manaments de Déu, aquesta gent ho tenia claríssim. Dins del que és el món de la religiositat popular en el context germanat és molt important, sobretot determinades coses que tenen que veure molt directament en la misericòrdia i el que dona nom a la revolta, la germanor. Oracions col·lectives demanant ajuda o agraint l'ajuda divina rebuda com els set goig o la lectura dels set salms és molt freqüent. I en els pobles, a les viles, pues, el panorama no canvia, només és que el nombre de dones és bastant menor. A dir, en ciutat n'hi ha, és un procés que encara està en recompte perquè el de buidar les informacions és... Ara de llegir veies entre línies, però bueno, en aquest moment d'un quasi 1.700 agermanats que enquadrava dona per existents a dins ciutat, hi ha desordre de 20-30 pentures, 50 dones que se dedicaren a sermonar, a difondre l'ideari agermanat. I a la part forana no són tan abundants, però a Pentura en pots afegir 30 o 40 més. És a dir, que en tota l'illa hi va haver prop d'un centenar de dones que actuaren de difusores, de transmissores d'una ideologia. Que d'altra manera, tampoc és que era un fet estrany. Quan hi va haver la revolta forana, 1451, les dones hi participaren. Els propis capitans, Josep Maria Quadrada, quan va fer Forenses i Ciudadanos, que parla de l'aixecament forà, no esmenta per res les dones. Però, en canvi, en Álvaro Campanera, en el crónico mayoricense, trobam una notació de pocs anys després d'haver acabat la revolta forana, que diu, en Antònia Totesaus, del Cudi, penjada
per predicar la revolta. És a dir, que en 1451 les dones ja havien estat portaveus. Si n'hi ha una, vol dir que n'hi havia més. Això no creix tot sol com a xampinyons, eh? Una figura aïllada, comptadíssimes vegades a dins d'aquest contestes. Bé, aquí m'he inventat un neologisme. Existeix la paraula cap pare per xerrar dels cap davanters, dels cap de fila, etc. A dins la Germania, per jo, existiren aquestes dones que, a part de s'emmonenjar, a part de donar de menjar, a part de pujar bombardes o tirar-se al mig d'una balota en s'espasa o el primer llarrot que trobaren per lluitar, esposar-se físicament, n'hi va haver algunes que actuaren pràcticament en peu d'igualtat en sos dirigents. Oh? Tenim aquí bonne posades aquestes quatre, d'Artà, Manacor, Montuïri i Porreres, perquè varen ser prou remarcables a dins del context de les seves respectives viles. El que sí és curiós és el cas de Ciutat. El cas de Ciutat hagués pogut exposar més, però aquestes quatre tenen, no sé, un magnetisme especial per xerrar d'elles. La Joana Falaguera, mare del poble. És una expressió prou carregada de significat com per entendre què és el que en els ulls de s'escrivà volia reflectir. La muller d'en Pere Nadal, una segona Joana Falaguera, les equipara. Na Jaume Tamira, amiga d'en Botifoc. És curiós perquè quan anomenen les dones n'hi ha que apareixen en el seu nom. Tomina, Jumeta, Caterina, Joana, el que sigui, però la immensa majoria apareixen com a muller de, fia de, germana de. Una Jumeta mira, que estava casada amb un mariner italià, directament a la Germania passen del mariner italià i la mos mostren com a amiga d'en Botifoc, en totes les connotacions que vulgueu posar a la paraula amiga. I a més de fer-la sermonadora, Botifoc va ser un dels importants, un dels set que tancaren quan el 7 de febrer, etc. I a més la defineixen com a cap i principi de la Germania. Les mateixes paraules exactes que a l'entrada de Joanot Colom empra enquadrada per definir quin va ser el paper d'en Joan Colom. Les mateixes. Que mutes mutandis són les que s'apliquen a la muller d'en Bernat Coll, cap i principi, només que aquí s'especifica, que de les dones agermanades. No vol dir que no actuàs davant dels homes, però se suggereix que era una organitzadora de la massa femenina. Quantes dones mos pot ocórrer que se comprometessin amb aquesta causa? En aquest moment el recompte està en revisió, revisió i revisió. Quan aquell primer treball de 1505 la lectura va ser molt superficial i se donaren unes xifres que estan bastant allunyades que les noves lectures mostren que no són reals. Insisteix, les xifres que veureu aquí són provisionals, estan encara en curs, però són crec que prou significatives a l'hora de veure que les dones se sentiren plenament obligades, empeses a participar en aquesta lluita per canviar un poc les coses. No és estrany que el major número estigui concentrat a Ciutat, insisteix, una simple qüestió d'accident demogràfic, però tens viles com, per exemple, Artà, que ja podeu veure a final del segle XV, començament del segle XVI, quina metròpoli podria ser Artà,
i en canvi tenim 100, de moment, certes, 112 dones que s'atiraren en el costat dels homes. Petra, no crec que ni aquesta xifra m'he equivocat, però vamos, podria ser que aquestes 112 hi fossin, però llavors tens casos, l'Odertà és qualque cosa que s'haurà de mirar perquè dins aquesta revisió els problemes que hi ha cada vegada que repasses la llista de les informacions, no hi ha vegada que no te'n surti una de nova, és una espècie de cosa sense final, ja ho veurem. Però tens viles que varen ser molt, que varen tenir un paper molt intens, com ara per exemple Manacor, l'única vila on hi va haver un intent de cop per part dels germanats, per part dels mascarats, per desfer els germanats, fracassaren. Hi va haver un dels principals dirigents de la part forana, en Sarrià, i en canvi només Mordona 24 dones. Valldemossa, que mirau que era petita, Valldemossa, en tenien 52. Vull dir, pensar a de vora, els números que jo he titulat registres són els números d'homes agermanats documentats. Vull dir, el Lleida, damunt 366 homes que n'hi hagués de nou, no és de nou dones, no és d'això. A Campos, 236 agermanats amb 80 dones agermanades. O suposadament agermanades. Vull dir, són xifres que t'obliguen a pensar. T'obliguen a pensar. I sobretot teniu en compte que si mirau el mapa, les xifres d'esquadra se corresponen en el gris fluixet, perquè el gris més intens són aquelles parròquies, aquelles viles, de les que no tenim cap notícia, no saben quant de germanats, no saben què feren, no saben... Per tant, quantes dones, quants homes hi havia germanats, quantes dones hi podria haver en vista de... el panorama que m'ordonen les viles que s'hi coneixem. Per tant, aquest número, insisteix, provisional de 900 se pot duplicar o no, però no seria gens estrany tenint en compte algunes d'aquestes viles de les quals no tenim informació i que el seu pes era prou important a dins el que era el conjunt de Silla. Finalitzades, és a dir, en el final de les Germanies, quan desembarquen les tropes reals d'en Cardona i se li oregen en Gorrea, en els seus partidaris des d'Ervissa, en el mateix moment de desembarcar ja s'ha posat en marxa la repressió. Però la repressió passaria més violenta i sanguinari que vos vulgueu imaginar. Desembarquen a Alcudi, d'Alcudi les tropes reals van directes a Pollença per allà que ho tenen més evident, i a Pollença, en vista que els pollencins els diuen que no estan disposats a acatar l'autoritat real ni a reconèixer l'autoritat del virrei i que ells no se rendeixen, com que homes vells, infants i dones s'han anat a amagar a la parròquia, un sistema molt habitual a l'època, les tropes reals, les tropes del Cesario i Catòlico Carlos I no tenen cap mania ni cap dubte, calen fa que l'Iglesi i s'enduen per davant 200 persones mortes o asfixiades per fum. Quan les tropes van baixant direcció cap a ciutat, que hi ha les batalles de Sabergel, la batalla de Crestats, la batalla definitiva de Rafal Garcés, Nescolano, un dels historiadors valencians que compara en un determinat moment València i Mallorca, comenta que el camí d'Inca cap a ciutat no hi havia un sol arbre que no hi hagués un penjat. Sense judici. Execució sumària. Sense saber si aquella persona era allà perquè li havien duita, perquè hi havia germanats forçats, hi havia qui anaren, no ho miren. I quan arriben a ciutat i la rendeixen,
que comencen les enquestes per determinar quin grau de culpabilitat ha tingut cadascú, tampoc miren prim. Crec que per poca curiositat que hi heu tingut, tots coneixeu la descripció de l'execució d'en Joan Colom. No va ser l'únic. Si aquesta mos ha arribat i és més gran que coneguda, és perquè, clar, era en Joan Colom. Però pensau que hi va haver 300 i pico més de sentències de mort. En el mateix ritual, pintura no tan teatral, però és el ritual mateix d'en Joan Colom. Coneixem la llista dels agermanats condemnats a morts, se coneix, igual que se coneix els que foren enviats a galeres, se coneix els que foren exilats, se té una bastant idea aproximada d'aquells que sense haver-se rendit se tiraren a la muntanya perquè anaven alçats, és a dir, no renunciaren a l'ideari, i automàticament passaren a la categoria de bandolers, de bandejats. Ja? Aquesta gent va mantenir una resistència a lo salvatge fins quasi ben avançat el segle, el 1560, encara em perseguien i em caçaven com si fos un conís, tal com són les coses. I en Gorrea, un dels 1.000 documents relatius a aquestes sentències i condemnes, ho tenia molt clar, això fas perquè sí a memòria. Vull dir, vos ne recordareu de lo que heu fet, no vos ne quedaran llenes de tornar-hi. De fet, una part del gran silenci que hi ha hagut damunt el coneixement de les germanies ha estat a causa d'aquesta repressió, a part d'una insistent censura i expurgació de documents o notícies que poguessin demostrar que els germanats tenien un punt de raó, fos com fos. Bé, dones condemnades. Econòmicament, poquetes, perquè lo habitual era que les sentències requerissin a damunt un home. La figura d'una dona sense tenir un home a la vora era inconcebible. Havia de ser mare de qualcú, o filla de qualcú, o germana de qualcú, o mare de qualcú. La figura d'una dona tota sola, no sé que fossis una viuda respectable, o duguessis una vida religiosa a dins del claustre o fora, la resta, bona fama, precisament no. Algunes dones, soles, és a dir, que no tenien un representant masculí, varen ser condemnades a penes econòmiques, que moltes vegades varen significar la ruïna ja definitiva. Damunt de lo que havien perdut, la poc que els quedava, sobretot si eren dones viudes que haguessin perdut som en el decurs de les germanies, la cosa ja misèria. De fet, hi ha notícies de la dona de els furs, viu d'Almoina. No és un cas ni dos ni tres. Viu de la bacina dels pobres. Bé, dones condemnades a penes de cos, sentències, una tota sola. La que hem vist abans com a Joana Falaguera, qualificada de mare del poble, pèssima, matadora, i la sua casa és Pelunca Latronum, cova de lladres. Succintament, fong penjada. Una tota sola, de manera, diguem-ne, oficial, legal. Malament només sigui una i no arribi a les tres ratxes senceres, crec que és prou eloquent per veure quina era la postura dels mascarats, dels triomfadors, dels vencedors, davant aquestes dones que havien volgut posar un poquet del seu esforç a intentar un canvi d'una societat dominada per uns estaments
que no tenien cap intenció de canviar perquè ja els anava bé com estaven les coses. I bé, moltes gràcies.